que hem donat de marge perquè la gent es pogués anar connectant de l'hora a la que estem tots convocats per començar aquest col·loqui sobre patrimoni digital igual a turisme virtual. Dono la benvinguda a tots els assistents, evidentment als panelistes, que us presentarem tot seguit. En aquest cicle de conferències, que és de noves mirades en turisme i patrimoni, on l'objectiu és presentar iniciatives innovadores que posin de rellevància aquest binomi, turisme i patrimoni. Cada mes generarem una sessió que se centra en un àmbit temàtic concret i avui, com és conegut ja, parlarem de com la digitalització i la virtualitat, o aquest entorn virtual, estan canviant la manera com el turisme i el turista interactua amb el patrimoni. Aquesta és una jornada, com sabeu, organitzada des dels campus sectorials de turisme i de patrimoni cultural i natural de la Universitat de Girona i són una iniciativa més per intentar apropar la universitat al territori i per tenir iniciatives conjuntes que ens puguin ajudar a millorar el nostre entorn. Abans de començar en matèria pròpiament, recordar-vos un parell de coses. Primera, la sessió està sent gravada. D'aquesta manera el que pretenem és que es pugui visualitzar posteriorment si algú, pel que sigui, no ha pogut assistir a la sessió en directe. I, per tant, a partir de demà, també per si la voleu revisualitzar, la trobareu a la web del Campus de Turisme i del Campus de Patrimoni en el seu canal de YouTube. Us demanem també que feu servir l'eina de Questions and Answers per fer totes les preguntes dedicades als ponents. Així, la moderació podrà llegir una mica les preguntes en ordre i s'aniran formulant en els diferents panelistes. Sí que és cert que al final de tot, quan haguem acabat les presentacions i per tal de tenir una major interacció, permetrem que tothom pugui activar càmeres i micros per tal de traslladar de manera directa les preguntes si així ho voleu fer. En aquest sentit, i per facilitar-nos una mica la feina, us demanem que us identifiqueu amb el vostre nom i cognom en l'etiqueta de Zoom i així ens podrem adreçar a vosaltres correctament. Si, a més, sou amants del Twitter i us animeu, podeu fer difusió i comentar la jugada a través del hashtag que teniu en pantalla, que és hashtag Noves Mirades Turisme Patrimoni tot junt. Doncs bé, dit això, que són, els preludis tècnics que gairebé ara ja estem tots acostumats amb la situació en què vivim, simplement agrair al campus que m'hagi triat per poder fer aquesta presentació. Jo soc Lluís Prats, soc professor de la casa, de la Facultat de Turisme, i els que em coneixen una mica saben que soc un apassionat de la tecnologia i fins i tot una mica tecnofric. I, per tant, el fet que m'hagin dit de participar en aquesta jornada, doncs, evidentment, més de total gratificació. Com deia, per entrar en matèria, si fem un petit flashback. Si us imagineu a principis o mitjans del segle XIX, algú preguntant pel carrer si es creia que es podria viatjar en globus,
si l'home trepitjaria la Lluna o si els submarins ens permetrien viatjar per tot el món sota l'aigua, simplement probablement algú els hauria dit que estan una mica bojos. Però tot això, que era una bogeria, de fet, en aquella època és el que ja va escriure Jules Verne, amb les seves novel·les, doncs, com 20.000 milles sota el mar, de viatge submarí. En aquests moments, si sortíssim al carrer i demanéssim a la gent si algú creu que en els propers anys viatjarem virtualment o si consumirem patrimoni de qualsevol tipus a través d'una pantalla, probablement ja no s'estranyarien tant, perquè la veritat és que això ho podem fer. I avui veurem alguns exemples clars del que ja es pot fer a dia d'avui i llavors, cadascú de nosaltres haurà de decidir si iniciatives com les que ens presentaran els nostres panelistes han vingut per quedar-se o si bé seran d'aquelles coses que un cop quan ens obrin la porta i ens deixin tornar a sortir de casa les deixarem una mica més de banda. Per tant, sense més dilació, dir que tindrem aquestes experiències de la mà de l'Albert Sierra, que és tècnic especialista de noves tecnologies de l'àrea de programes públics de l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural, de la Rosa Duran, que és guia oficial del turisme i probablement coneguda per molts de vosaltres, i la Joana Mereuta, que és Business Developer Director a l'empresa Dimenco, que és una spin-off de Philips. I, per tant, havent fet aquesta arrencada inicial, deixeu-me ja donar pas a la primera ponència d'avui, que la farà, com deia, l'Albert Sierra, i deixeu-me dir, a part que és tècnic de l'àrea de programes públics de l'Agència Catalana de Patrimoni, és que fa 12 anys que es dedica a la comunicació del patrimoni cultural i ha impulsat projectes molt diversos. Alguns d'ells us sonaran a la web, per exemple, patrimoni.cat o Fotografia Catalunya, o també audiovisuals com el del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona o l'espectacular Mapping de Taüll i fins i tot l'experiència de realitat virtual Ullastret 3D. Per tant, sense més dilació, dono la paraula a l'Albert Sierra perquè ens pugui il·lustrar. Albert, quan vulguis. Moltes gràcies a tothom i gràcies a la UDG per convidar-nos a explicar una miqueta en quin moment estem i què és i cap a on ens sembla que pot estar anant aquest món tan canviant. Us passo la presentació. La meva intervenció són 20 minutets. Aniré bastant de cara al tema, anirem bastant de pressa. Si algú té preguntes, que, com heu dit, les pot fer a través de l'eina de preguntes i respostes. Comparteixo pantalla. A veure si... En principi hauríeu d'estar veient ara ja la presentació sencera. Visites i exposicions virtuals en temps d'alta presència, un nou món per al patrimoni i el turisme. Primer, una reflexió. Quan parlem de noves tecnologies, fa molts anys que parlem de noves tecnologies, i el telèfon també va ser una nova tecnologia quan va sortir. En els últims 5-6 anys podríem dir que les que estan identificades com a més interessants o que poden impactar més en el món del patrimoni poden ser des de les tecnologies 3D, que estan al darrere, i després també veurem a l'última ponència també un desenvolupament molt interessant, que estan al darrere de realitat virtual, realitat augmentada, de reconstruccions 3D, de moltes coses.
L'altra és, evidentment, el Big Data, la intel·ligència artificial, tot el que és el tractament de dades. I la tercera, que aquesta és més recent, la coneixíem, però en realitat no érem conscients de l'important que podia ser, és la telepresència. Per això hi ha aquesta paraula en el títol, aquesta telepresència que ens permet fer un seminari com aquest i que, a veure, l'Skype existeix des de fa molts anys i no el feia servir més que un percentatge de la població molt petit. I ara, en canvi, estem tots constantment fent reunions virtuals. Vull dir, ha passat a ser una de les modalitats de connexió o de comunicació per defecte. I, com us deia, hi ha aquesta introducció de noves tecnologies, però també el que és més important per nosaltres és que aquesta utilització social de les noves tecnologies obre comportaments nous. És a dir, el fet que hi hagi, com us diré, la possibilitat de veure pel·lícules a l'ordinador o a la televisió de casa no canvia comportaments socials fins que no apareixen mitjans nous, massius, com pot ser Netflix, HBO, Disney, Filmin, etc., que posen en crisi fins i tot la distribució cinematogràfica i que fan una disrupció brutal en tot el que és el negoci del cinema, on les majors de Hollywood es veuen substituïdes en la seva paper de producció per companyies que fins ara eren, com qui diu, de lloguer de vídeos, com Netflix. Això passa en moltíssims sectors. En la música, la disrupció no és, com diu Jenny Roca, no és digitalitzar els 3D, els discos, els MP3, sinó l'aparició de Spotify. En els diaris també estem veient aquesta transició que els porta als canvis absoluts en les redaccions i en la manera de transmetre la informació, que ja no és d'un dia per l'altre, sinó que és instantània. I això en el patrimoni també ens afecta, perquè el patrimoni no deixa de ser un sector que treballa amb dos conceptes. Un, els espais i els objectes, i un altre, la informació. Tant una cosa com l'altra estan basades en mirar. I en els últims anys, cada cop més, es veia molt clarament que la tendència del públic era a fugir d'aquelles o a utilitzar menys aquelles ofertes o opcions que simplement oferien la vista, és a dir, anar a un museu i ja està, on no hi ha res més que mirar els quadres. És una opció que es veia substituïda per una altra opció, que és la de viure experiències. Això no cal que us ho expliqui, perquè si més o menys tots els que ens esteu escoltant esteu en el camp del patrimoni o del turisme, que no deixa de ser una indústria equivalent, haureu vist aquest shift, aquesta deriva del veure al viure. Això fa ja bastants anys que una empresa amb una certa mala fama en el sector turístic, però que són molt intel·ligents, que és Airbnb, ho van veure des del primer moment i, de fet, és una de les coses que estan o que ells aprofiten per vendre com a part del seu model. Us passo un vídeo que a mi em sembla paradigmàtic d'aquesta comprensió d'aquest canvi de paradigma. Don't go to Paris. Don't tour Paris. No vagis a París. And please don't do Paris. Please don't do Paris. Live in Paris. És a dir, no vagis com un turista de massa i no contacta amb la gent, parla amb la gent, fes-te al llit, cuina, les coses que fas normal. Don't go to LA. No vagis. Don't go to New York. No vagis. Don't go to Tokyo. Live there. Viu allà. Live in Malibu. Evidentment, això el que fa és reforçar Live in Shinagawa. Feel at home. Feel at home. Anywhere. Do your regular routine. Wherever you go, don't go there. Live there. Vagis on vagis, no vagis allà, sinó viu allà.
això ens porta a una determinada tipologia d'experiència que és la que ara us voldria explicar o, com a mínim, tocar una miqueta, que són les experiències immersives. Experiències immersives n'hi ha de moltes menes. Aquest PowerPoint és molt petitet i no us en parlarem, però una que no té per què ser estrictament patrimonial poden ser l'Atelier des Lumières, que és una experiència multipantalla molt coneguda que hi ha a París i que després han fet sucursals a diferents llocs de França, o, per exemple, l'equivalent aquí a Barcelona, que és la Sala Ideal Barcelona. Però això, a banda de fer-ho en llocs que poden ser dedicats específicament a la pròpia experiència immersiva, nosaltres tenim la intuïció i la percepció de que el patrimoni és un lloc privilegiat per les experiències immersives. Per què? Perquè el patrimoni, com veieu en pantalla, té una sèrie juga o treballa o parteix de la base de tenir uns objectes fascinants, de que té històries que poden ser fascinants, moltes vegades no les acabem d'explicar, però hi són. Quan les coneixem, a vegades no les sabem explicar o no les coneixem del tot, perquè té espais fascinants i en últim terme, perquè una visita a patrimoni, en el fons, el que t'està proposant és un viatge en el temps, més o menys cuinat, més o menys, diguem, embolcallat, però no deixa de ser un viatge en el temps. Un exemple, com han dit en la presentació, un dels treballs amb els quals jo he pogut participar i que probablement és el millor que hem fet mai és l'experiència del videomapping de Taüll 1123 de Sant Climent de Taüll. Si algú de vosaltres no el coneixeu, busqueu aquest hashtag Taüll 1123 a xarxes i podreu a YouTube mateix, per exemple, hi ha una sèrie de vídeos de making of i un petit resum de com és l'experiència. En aquest cas és una experiència que passa a l'església i que té un impacte brutal en el públic perquè el que proposem és exactament això, un viatge en el temps. Què tenen com a característica especial les experiències immersives? Que aconsegueixen aquesta immersió per la qual la gent té aquesta sensació de presència en la qual, d'alguna manera, com passa en el cinema, t'oblides que estàs al cine i vas a veure la pel·lícula i estàs dintre de la pel·lícula. Doncs les experiències immersives en espais aconsegueixen aquesta immersió a través d'una sèrie de mecanismes. Per exemple, si parléssim del mapping de Taüll, un temps propi, és a dir, quan tu entres en allà hi ha un moment en què comença aquest viatge i un moment en què acaba. Tenen un espai tridimensional propi que és molt marcat i que està afectant en tots els sentits del públic. Té una història en la qual s'explica una sèrie de coses, no necessàriament en paraules, sinó simplement pels actes que es van produint. Té una ritualització, i això crec que és un concepte molt important, és a dir, les experiències immersives, quan més ritualitzades estan, millor, més bé funcionen, perquè tots estem, la cultura humana, com a mínim l'occidental que jo conegui, i probablement la resta també, estem molt habituats al conte, a l'explicació d'una història, i el fet de ritualitzar, per exemple, a Sant Climent de Taüll, quan comença el mapping, el primer que es fa és baixar els llums i se sent la porta, és gravada, però se sent la porta com es tanca. I llavors comença la música. Aquest sentir la porta tancar és una ritualització que permet dir ara comença el conte, d'alguna manera. És aquesta estructura de narrativa que ens permet treballar els sentiments i la percepció del públic.
Això també es pot fer amb un recorregut tancat o lliure, és a dir, on el visitant pot moure's lliurement o hi ha un recorregut marcat, que no té per què ser físic, pot ser conceptual. Pot ser a partir de la mostra o a partir de l'ocultació, és a dir, de veure-ho tot des del primer moment o d'anar oferint petites peces que són les que et van permetent construir a tu el recorregut o aquesta trama. En el món audiovisual actual, en les sèries, és molt habitual en què tu vas descobrint al costat del protagonista quina ha estat realment la història. És a dir, en realitat tu arribes allà i t'ho amaguen tot i ets tu que vas descobrint les connexions entre un personatge i un altre, etc. Això és narrativa, simplement. Llavors, a partir de quines plataformes físiques podem generar aquesta immersió? Àudio, guies, mapping, realitat augmentada, etc. Moltíssimes. Tot això en el món físic. Però ara, aquí en groc, ens apareix un nou concepte, que és aquesta telepresència. Tot això ho podem traslladar. Tota aquesta experiència immersiva que podem tenir en un espai patrimonial, la podem traslladar a les plataformes virtuals. En parlarem molt succintament de dues. Una, la realitat virtual, i una altra, la visita virtual en pantalla. Si comencem per la segona, per la realitat virtual, si algú del públic ha provat el que és la realitat virtual, és obvi o evident que sí que permet aquesta immersió, perquè és una tecnologia que, ben utilitzada, amb un bon projecte, permet perfectament aquesta immersió i aquesta percepció que tu estàs en un altre espai o en un altre temps. Aquí tenim 4 exemples, a l'esquerra dalt i a l'esquerra baix, ull estret, en la seva versió de realitat virtual o de sala immersiva a baix. A la dreta tenim un projecte de l'Autònoma i el CSIC, que és la Draga, on hi ha una certa interacció, etc. I a baix a la dreta també una visita en realitat virtual que es fa al jaciment a la ciutat grega i romana d'Empúries, que la veritat és que funciona molt i molt bé perquè tu vas en els diferents espais i en diferents punts el guia et proporciona les ulleres de realitat virtual en el qual tu veus aquell propi espai reconstruït tal com era en època romana o en el moment de màxima esplendor. Molt bé, això pel que fa a la realitat virtual, però en pantalla, una pantalla plana, normal i corrent, la del nostre ordinador, la de la televisió, és possible aquesta immersió? És possible sentir-se en un altre lloc simplement mirant la pantalla de l'ordinador? Tinc poc temps i no us passaré més vídeos dels imprescindibles, però jo us puc dir que en alguns videojocs de gran qualitat narrativa, no només gràfica, sinó de gran qualitat, diguem, ambiental, jo sí que he notat aquesta sensació d'estar en un altre lloc. Per exemple, en Red Dead Redemption 2, que és un videojoc, diríem que bastant complex, que passa en el temps dels pioners de l'oest dels Estats Units. Jo recordo d'estar en un gameplay veient, ni tan sols jugant, simplement veient com el protagonista anava a buscar amb un altre company que s'ha quedat a la neu i va amb ell, amb el cavall, etc. És molt lent perquè el temps, per això us posava el temps d'interacció, l'eina que fan servir ells és el temps, la transmissió, transcorre el temps. I aquest pas del temps que tu vas amb el cavall, vas per la muntanya, etc., fa que en un moment determinat realment estiguis dintre d'aquest joc. I quan vas per la muntanya, vas amb el company i estàs molt lluny de la teva base i estàs al mig de la muntanya sense res, quan apareixen els llops, que els veus petits a dalt i sense el primer udol del llop, ho notes com si realment estiguessis allà. És a dir, s'aconsegueix aquesta immersió, tot i que és una simple pantalla 2D del teu portàtil. En un altre videojoc també molt interessant que recomano a tothom que tingui un cert interès per la narrativa, si encara està disponible, que no ho sé, perquè té uns anys ja, Walking Dead, de Telltale Games, una empresa que curiosament va tancar ara fa molt poc, per un fracàs molt estrepitós d'un dels seus llançaments. Aquí, en aquest videojoc, en el qual tu segueixes un protagonista, que és aquest noi d'aquí, un presidiari que s'escapa del cotxe de policia
on estava retingut i que troba una nena, que és aquesta noia de la gorra, en un lloc. Això passa en l'univers de Walking Dead, és a dir, en un món de zombis on la gent intenta sobreviure i on tu has de prendre decisions al llarg del joc. És un joc que, com veieu, no és especialment realista, pràcticament sembla un còmic, però en el qual constantment has de prendre decisions si vas per un costat, si vas per un altre, si traeixes amb un o si li expliques la veritat del que has fet o no, si ajudes amb un o ajudes un altre, i això té conseqüències constantment en el joc. I us puc dir que la implicació emocional que té el públic que juga és un joc que probablement funcioni molt bé amb gent a qui no li agraden els videojocs, perquè simplement és viure al costat d'un personatge. És molt més cinematogràfic que el videojoc. Hi ha unes certes lluites, etc., però són simplement el que necessites per sobreviure. En realitat, el que marca aquest joc són les decisions. I és una altra estratègia per sentir-te immers en la història. A banda d'això, quins són els recursos habituals que nosaltres tenim en pantalla per visitar patrimoni? Les visites virtuals, us poso un petit vídeo d'una visita, en aquest cas al Palau Moja, de la típica visita 360, en aquest cas és amb un sistema que es diu Matterport, que diguem que fa una mica més suau i una mica més creïble aquesta visita. Veieu tots aquests punts blaus que estan plens de notes d'informació, tu pots anar veient per aquí. Evidentment, si li afegeixes una narrativa, aquí pots aconseguir una certa immersió. Quins altres recursos hem vist en els últims mesos, especialment des del tancament, però abans ja existien exposicions virtuals, diguem-ne, tridimensionals, on hi ha, per exemple, aquesta que és segurament de les millors que s'han fet últimament, que és feta per Netflix i el Museu de Brooklyn, on es combinen determinats objectes i els vestits que apareixen en dues sèries de Netflix, The Crown i la dels escacs, com es diu? No recordo ara. I on veieu els vestits dels personatges, hi ha informació, hi ha els clips, etc. Però també Gambito de Damas, l'altra sèrie. Aquí veieu un vestit de The Crown i al costat teniu els altres, els de la protagonista dels jocs d'escacs. És un espai tridimensional, però molt acotat, molt ben treballat, amb una banda sonora molt interessant. No deixa de ser una exposició virtual amb un espai tridimensional, però a través de pantalla. Després hi ha les exposicions, diguem-ne, convencionals, que simplement juguen amb fotografies i amb textos, que són webs. El que passa que aconsegueixen, a partir de la qualitat dels recursos visuals, en aquest cas, per exemple, aquest detall del Victorian Albert, aquest detall extrem sobre els cartrons de Rafael, que va fer servir per les seves pintures murals. Aquí veieu, per exemple, una cosa que simplement és un visor de fotos, el que passa que tens una sèrie de recursos, com en aquest cas els infrarrojos, o ara veureu les imatges de superfície, que ens permeten veure fins al punt del màxim detall del cartró. Ara veureu aquí com està el puntejat, veieu a la dreta i a l'esquerra, el puntejat que permet traspassar aquest cartró cap a la pintura mural. Veieu el perfil del nas en superfície. Clar, aquí és bidimensional, però si tu comences a jugar i comences a introduir-te aquí, és pràcticament ets tu davant d'aquest quadre o davant d'aquest cartró amb una lupa i eines tècniques. I pot aconseguir aquesta immersió. En els últims mesos també hem vist el sorgiment, i després en parlaran les altres ponents, de visites i tallers en línia. En aquest cas, un altre cop a Empúries tenim la visita romana en línia i el taller de mosaics en línia per a escoles. Aquí us passo uns segons del vídeo de presentació. En aquestes visites es combinen fragments de vídeo amb fragments on la meva ciutat i ara us l'explicaré. La persona, el guia que està al jaciment, parla amb la classe, amb el professor, en directe a càmera. Hi ha una experiència directa de contacte bidireccional entre espectador a casa o a la classe i el guia que està in situ. Airbnb, a part d'haver creat les experiències físiques, està creant experiències en línia que són molt interessants i que tenen un funcionament
que en realitat és una cosa nova. No és una transmissió per televisió, després ho veurem, en veureu més exemples. I Amazon està fent el mateix, Amazon Explore. Com funciona? Doncs tu tens, estàs a casa teva i hi ha un guia que està en un altre lloc que t'introdueix en un espai o fins i tot pots fer shopping, pots veure una compra i t'arriba a través d'Amazon. Si busqueu per YouTube veureu algunes d'aquestes experiències en la qual el guia et va explicant quins són els avantatges respecte a això, però en realitat això és un nou mitjà. No és una transmissió per televisió perquè és bidireccional, no és un directe de YouTube, també té característiques diferents i tampoc és un videojoc. És un nou format immersiu que acaba de començar i que jo estic segur que creixerà molt. Què pot passar aquí? Que probablement, com ha passat en el cine, com ha passat en el periodisme, com ha passat en les compres, el paper que tenen els sectors tradicionals del turisme i el patrimoni no està garantit. Molt probablement vindran empreses diferents, amb una altra visió molt més moderna i adaptada al segle XXI, que es quedaran tot el mercat i pel qual nosaltres haurem de treballar. Però el pas de la digitalització, com us deia, és aquest. És la disrupció de tot el mercat i de tota l'estructura tant econòmica com creativa i comunicativa. I això és molt probable que en el sector del turisme i el patrimoni veiem el naixement de nous actors, com pot ser Amazon o Airbnb o vés a saber qui, o TV3. TV3 probablement no. Vull dir, pot ser qualsevol empresa audiovisual jo què sé, o vídeo o Mediapro, o la que comenci abans i capti millor això. La que probablement tingui més cartera de clients, perquè això, al final, no es tracta de vendre una visita de Sant Pere de Rodes a la gent del Port de la Selva, es tracta de vendre una visita de Sant Pere de Rodes als xinos. Vull dir, pot ser que hi hagi una empresa xina que de sobte tingui milions d'usuaris que vulguin veure Sant Pere de Rodes amb visita virtual o a través de pantalla o amb ulleres de realitat virtual. No ho sabem. Això ho anirem veient en els propers 5 anys. I amb això jo crec que ja hem fet. Perfecte, Albert. Moltes gràcies. Molt inspirador. M'has fet repassar mentalment tots els videojocs en els quals m'he sentit immers en els últims anys. Bé, si us sembla, passem a la següent ponent, la Rosa Duran, com hem dit, guia oficial de turisme, amb més de 30 anys d'experiència en el món del turisme, especialment en el turisme cultural i sempre com a guia, tant guia local com guia acompanyant i, evidentment, és guia habilitada per la Generalitat. A més, és empresària des de fa 25 anys i ha gestionat, creat i executat rutes arreu de les comarques gironines de temàtiques molt diverses. Té molta experiència en tractar en públic internacional, evidentment turistes, però també els turistes que tenim a la universitat, és a dir, els Erasmus. Efectivament. Per tant, Rosa, quan vulguis, tot teu. Fantàstic. Moltes gràcies. Deixa'm compartir la presentació. Moltes gràcies per donar-nos veu aquí. Nosaltres som una experiència senzilla, local, de comarques gironines, d'aquí que som un petit col·lectiu que ens diguem GIC Girona com a forma de comercialització, som 7 persones i d'alguna manera estem intentant sobreviure en aquests moments. Mira, abans d'explicar-vos una mica què és el que estem fent, doncs parlar una mica d'això, de qui som i realment què ens ha portat en això que ara estem fent. Nosaltres som guies
habilitats som guies professionals. És a dir, nosaltres vivim de fer de guies, de turisme, de guies de cultura. Com que treballem bàsicament les comarques gironines i Barcelona, nosaltres sempre diguem que som guies especialitzats en patrimoni i en cultura, més que res perquè a casa nostra sempre discutim aquestes coses, que tot té una base cultural i tot és patrimoni, en el fons, tangible o intangible. Som storytellingers, és a dir, nosaltres expliquem històries. La nostra missió com a guies és una cosa patrimonial, doncs, transmetre-la, interpretar-la per la persona que l'està visitant. I el que tenim, ja ho has dit tu prou bé, Lluís, molts anys d'experiència. D'on venim? Venim d'això. Això és el Museu Dalí, és una foto de fa 3 o 4 anys a l'escenari del Museu Dalí. Això també és el Museu Dalí. Aquesta fotografia... Estem veient la pantalla, Rosa. No esteu veient la pantalla? Un moment. Perdona-me. No esteu veient res, clar, jo ho veig. Perdoneu, Perdoneu. Ara sí, Ara sí. Perfecte. Doncs mira, d'on venim? Aquesta és la imatge que ensenyava del Museu Dalí. Que fa això, 3-4 anys. Aquesta n'és una altra. Aquesta em fa gràcia perquè la va recordar al Facebook, ara deu fer 7 o 8 dies. És de fa 3 anys. I una persona va fer un comentari que deia a saber quants virus hi havia allà dintre. Realment, una certa pironamenta. Una cosa que nosaltres tenim clar és que aquesta foto difícilment es tornarà a repetir. Sí, potser sí, vés a saber, però que segurament no. Segurament la gent, nosaltres sí, perquè esclar, si ens apaguen ho farem, més faltaria, però la gent, o fins i tot en aquest cas, la Fundació Dalí, el propietari del patrimoni, això no es pot repetir. Bé, l'any passat, ja sabeu, 13 de març de 2020, el sector turístic es converteix en un desert i les visites guiades en un desert molt més gros, per diversos motius, reducció de grups. A l'estiu, per exemple, vam estar fent algunes visites presencials on podíem portar com a molt 6 persones, millor dit, 5 persones i el guia. Bé, nosaltres apostem per aquesta cosa que en diem el món virtual és real. Aquest grup de guies que us deia que som va arribar el mes d'abril, després del primer xoc inicial, en dir, mira, ens estan convocant, estem descobrint aquest el Zoom, que estem fent reunions, estem fent coses, es pot compartir un PowerPoint, doncs per què no fem una visita del nostre estimat Temps de Flors de Girona? I així ho vam fer. Ens vam repartir la feina entre 4, vam estar veient milers d'imatges de flors i coses i vam fer una presentació, una visita en directe. Nosaltres sempre apostem pel directe, d'una hora, parlant de les flors, la història de les flors, el resum d'exposicions florals que ens haguessin agradat, altres desconegudes, curiositats, etc. Ho vam programar 2 dies. Plataforma Zoom, per tant, podíem tenir 50 persones cada dia. Vam fer una promoció senzilla, amics, coneguts, familiars, que s'ho diguessin els uns als altres, i vàrem acabar fent 142 persones. Vam haver de fer un dia extra. La gent va tenir moltes ganes de veure aquella visita virtual. Per nosaltres hi ha una cosa molt fonamental, i és que nosaltres el discurs el tenim. Nosaltres ja sabem el que s'ha de dir. Ara el que no teníem era la tecnologia. Potser fa uns anys ja havíem pensat que això del tema virtual es havia de fer, però el dia a dia ho impedia. I ara amb el Peron hem tingut aquesta possibilitat. Bé, del Temps de Flors vam decidir començar a preparar productes. Un Girona, un Museu Dalí. En el Temps de Flors vam tenir uns feedbacks molt interessants, que ens deien que estava molt bé, però que potser busquéssim un punt més. I el punt més que vàrem trobar va ser el de tenir un guia en directe en el lloc. És a dir, nosaltres fem unes connexions
on treballem dos guies, un està a casa passant el PowerPoint i l'altre està en directe i anem alternant aquestes connexions. Mira, ara m'agradaria que veiéssiu aquest vídeo, que és un vídeo que vam fer per una empresa americana que comercialitza visites guiades virtuals, i res, un vídeo molt petit que fan dos companys, en Carles i la Glòria, per intentar entendre. My name is Gloria. Hi, my name is Carlos. Perdó. Oh, quin desastre. Perdoneu, vaig a... Ah, sí que el sentiu, Quin desastre. Bé, torno. Gràcies. Hi, my name is Gloria. Hi, my name is Carlos. We are licensed guides of Girona, a very nice city in Catalonia, Spain. You've probably never been here, but we are sure you've seen this before. Girona is the city where the sixth season of Game of Thrones was filmed. Come with us and visit the city and see the places where the film was made. Come to Girona. Come to Bravos. Come to King's Landing. Come to Old Town. Come with us. Quina meravella, els americans sempre ens demanen coses actives i ens obliguen a fer coses especials. No cal que us digui que el tema tècnic ens ha sigut complicat. Sobretot, ha anat evolucionant. És a dir, ara podem dir, fa 10 mesos que ens hi dediquem i realment hem evolucionat una barbaritat. Des d'entendre que has de portar un estabilitzador de mòbil, òbviament, entendre que potser aquí posis un pàl·lit i això vagi connectat amb el terra, entendre que has d'agafar un trípode molt gran i a veure, en fi, tota una evolució i aprendre el tema de la tècnica, que és una cosa que no tenim. Arran d'una visita precisament de Joc de Trons, vam atraure l'atenció de TV3, que va decidir en un programa de la tarda, de Tot es mou, fer un petit reportatge. I aquest reportatge és molt important per nosaltres. Per què? Quan nosaltres parlem de visites virtuals, esclar, la gent ja ho entén, diu, sí, però la gent no sap. És a dir, hi ha tants tipus de visites virtuals, saps? Hi ha gent que ha decidit fer petites píndoles de 10 minuts en directe des d'un lloc. Un altre fa tota una passejada real in situ durant 45 minuts i cobra 2 euros. Un altre s'està a casa i fa només un PowerPoint que dura 30 minuts i el fa gratuït, només com a promoció. És a dir, hi ha tant de tipus de cosa que se'ns feia difícil explicar la nostra proposta. Val a dir que nosaltres hem tingut clar, després de l'experiment de les flors, que podia ser una manera de guanyar-nos una mica la vida. Enllaçant amb el tema que deia l'Albert, nosaltres no sabem si la nostra feina desapareixerà. És una feina que no queda massa clara. Per tant, necessitem, si volem viure d'això, obrir noves maneres. I una d'elles és la virtual. Llavors vam decidir fer una cosa d'una hora i poder cobrar. I en aquests moments fem visites d'una hora, on després la gent pot fer preguntes, òbviament, per Zoom i cobrant 10 euros. Però mira, TV3 va fer aquest anunci, insisteixo, on queda força ben entès quina és la nostra proposta. Avui fem una visita turística i us preguntareu què feu a una casa particular? Doncs això es tracta. Estarem al sofà de casa veient una guia en directe, una visita per al barri vell de la ciutat de Girona. Anem a conèixer la família Salí. Doncs mira, és un regal de Reis que els hem fet els nostres avis. Ara que estem tancats, intentem fer coses diferents en família. Estic encantat. No pensava pas que pogués veure això des de casa i que, a més, ells no ens deixen sortir. Tenen castigats. Ens tenen castigats aquí. I farem cultura. I no cal que la gent vingui a Girona. Podrà fer-ho des de casa, des de Reus. Clar, o des de Panamà, per exemple. Estem preparats per a la visita? Sí? Ah, mira la Rosa. Hola! Ara anem al pont de l'Eiffel. Doncs, vinga. I està en directe la Rosa ara mateix. Al Sant Feliu, l'skyline de la ciutat de Girona. Emília Rovira, com ho porteu, això? Tinc una pregunta, Rosa. És veritat que el pont Eiffel estava fet a través de les restes de la Torre Eiffel? Mira, ho sento, però no. Ara, mira, també hi ha una llegenda urbana que diu que a la Torre Eiffel hi ha restes del pont d'aquí a Girona. Què et sembla?
T'has convertit en una reportera de directes, eh? Això és com la nostra feina una mica, eh? És tot un món nou, absolutament. Si tu no pots venir, venim nosaltres. Tu no vas amb la bandereta i la paraigües? No, no vaig a paraigua, vaig amb la càmera que me filma. Ha canviat el paraigües per la càmera, eh? És veritat que els guies, el que no sabeu, us inventeu? No, o és una llegenda urbana, això també? és una llegenda urbana absoluta. Aquest pont de quin any és? 1877. Ostres, tu, exacte clavat aquí, pum! És que està escrit allà darrere. Ah, sí. Mira, saps què passa? Que mentre la guia que està al carrer es mou d'un lloc a l'altre, la que està a casa pot mostrar imatges com aquesta, que poden ser coses antigues... O sigui, en els temps morts els hi tireu imatges d'aquestes. Mira, aquí hi ha la cooperativa, eh? Al principi de segle la gent podia anar a les tavernes, eh? Sí, bueno, i a principi de l'any passat també. Molt bé, hauríem de continuar cap allà. Escolta, això és un no parar, eh? Això és un no parar. Aquesta és la plaça de les Castanyes. Les Castanyes... Bé, el tallarem aquí. Afortunadament TV3 va fer un reportatge de la vora de 4 minuts. Moltes gràcies. Però, esclar, per exemple, ara ens trobem que ens sentim còmodes fent les virtuals perquè precisament com que podem aportar aquesta cosa extra de, pots dir, el tòpic de les fotografies antigues, però a vegades fotografies de persones de qui parlem i que sempre hem de parlar en un sentit abstracte i ara l'ensenyes, no? Sí que és veritat que els últims temps ja portàvem coses en el mòbil, fotografies, imatges, coses per ensenyar. Però, esclar, amb les virtuals realment te pots esplaiar amb això. Tot i que jo, bé, m'agradaria remarcar dues coses. Una, aquest directe, sempre, i també el fet que hi hagi la persona en el lloc, en l'espectador, sempre l'està traslladant realment en el lloc perquè hi ha aquella persona parlant des d'allà i això és una cosa molt fonamental. L'últim vídeo que passo, aquest és un vídeo que hem fet ara aquest mes de març, també intentant continuar a explicar una mica el que és el que fem, que és una cosa que ja us dic, no és que sigui difícil, o sigui, no és fàcil d'explicar exactament el que fem i com ho fem. I per tant hem d'anar ajudant-nos de vídeos i de coses perquè es pugui anar entenent. El 21 farà 25 anys, es va inaugurar un any per les flors. El nom oficial és el Pont de Sant Feliu, però bé, el Pont de la Llop. Aquesta típica fotografia, aquest final de visita, aquesta és l'última parada. Té a veure amb el temps, vés a saber, perquè tal com està mig país... Naval. Tot junt és un carnaval, com la resta. Que és on antigament es feia el mercat. Encara queden aquestes originals algunes voltes que... Persones que em vegin en petit poden posar pantalla completa i així es veuran sempre... La paraula jueva és simplement una manera de dir que la Raquel és hebrea i fixeu-vos a més... Precisament per facilitar el pas dels cristians, que ja estàs visquent al bar. Here we have the Titan, we have the Temple of the Black and White, we have the Great Iron Bank, and that's where we will find Carlos. Carlos, are you ready in Bravos? This is where we're going to see Arya Stark for the first time. This is a chase scene. It happens in different places around the city, and we're going to see the other places later. What you're going to see here is Arya Stark coming from the top, and she's going to make... mitja edat i l'edat ja avançada, el de la barba blanca que tots coneixem. Llavors, és interessant comprendre això. Diguem que la Sagrada Família es va inaugurar el 1882, la primera pedra, la que és que ha preguntat, ei, a la façana hi ha un quadrat màgic? Sí. Volia dir una altra cosa pels que marxin, que sapigueu que això ha sigut un treball grupal. Ho hem fet en aquesta ocasió entre 4 dels dies que treballem normalment amb GIC Girona i res, i que sapigueu que som un grup de guies oficials. Perfecte, mira, aquesta precisament ara, diumenge en fem una que es diu d'Empúries a Tarraco, que ens ha obert un altre món, perquè és una visita que, per dir-ne un nom, en podem dir una visita transversal. Què vol dir això? Vol dir que representa una persona en el segle II després de Crist que arriba a Empúries i que vol anar a Tarraco. Llavors, quan l'itinerari que fa, d'alguna manera no el podem fer realment. Què troba, què veu, com veu Ullastret en aquell moment, tot el que va passant. En fi, maneres noves anem trobant camins i diferències. Quan nosaltres vam començar el mes de maig amb el temps de flors,
vam veure que no era fàcil el tema de poder cobrar. Hem anat creixent, o la tecnologia ha anat creixent també amb nosaltres, o com vulguem, hem anat força paral·lels. Per exemple, ara Facebook ja permet cobrar. Perdoneu que parli tant del cobrar, però és important per nosaltres. Tu podies fer un Facebook Live sense problema, però tu no podies cobrar. Ara, Facebook, en aquesta part del veiem, et permet posar un preu, Facebook fa d'intermediaris, queda una petita comissió, et dona el llistat de les persones que ho fan, aquestes persones poden tenir tancat per ells un Facebook Live, per tant, excel·lent, excel·lent eina de promoció. Perquè que quedi molt clar que nosaltres estem segurs que això ha vingut per quedar-se. Però vull dir, no és venir per quedar-se, no, és que això ja és una altra manera de fer, com molt bé deia l'Albert, ja és una altra manera de fer, nosaltres ens estan connectant gent d'arreu del món. També poder és la nostra obligació d'ensenyar aquest patrimoni i aquesta cultura a gent d'arreu del món, a obrir-la, aquell que no podrà venir mai o que ja ha vingut però vol recordar el que sigui, li hem de poder oferir. Per això és una nova via, no és res momentani, això segur. A baix a l'esquerra hi ha Dailymotion. Dailymotion ja fa un any i poc que permet penjar vídeos i que paguis per veure'ls. Clar, això és molt important perquè és l'única manera de rentabilitzar una possible gravació d'una visita d'aquestes en directe. Perquè, saps, d'alguna manera també hi ha una altra possibilitat. Si veiem aquelles fotos del Dalí amb tanta gent, queda clar que això segurament no es produirà més, que tendirem molt més al viatge més individualitzat, tenir aquesta experiència més personal. I per què no? A vegades, doncs, si jo demà vull anar a visitar el Museu Dalí, doncs aquest vespre tota la família mirarem un vídeo d'una visita en allà per 3, 4, 5 euros i així demà al matí ja sabrem què hem de fer. De manera molt clara, un futur. A baix el Twitch, els famosos vídeos en directe, molt perfecte, una altra manera de poder-ho vendre, que vol dir el Twitch són vídeos en directe però subscripció. És a dir, jo dic als meus subscriptors que cada diumenge a les 11 ens passejarem i al final de mes ells paguen una quantitat per estar subscrits en això. I com no, l'StreamYard, que ja permet juntar el Facebook Live, l'Instagram Live, tot el que vulguis, havent pogut cobrar abans. És una plataforma de gestió. I aquesta última, com deia l'Albert, l'Amazon Activities, que això ho trobo interessantíssim perquè és com una incògnita molt gran. I és una incògnita des d'un punt de vista fonamental, que és que aquestes activitats, nosaltres hi som, estem aquí preparant una activitat per a Amazon, perquè és Amazon la que mana. O sigui, com us dieu, nosaltres estem a moltes plataformes venent les virtuals i les presencials, com no, que les volem continuar fent. Llavors, sempre és, tu fas un producte i aquesta plataforma cobra una comissió perquè tu li facis, per vendre-la, i ja està. En aquest cas, Amazon no. Amazon diu quin producte vol i el que te pagarà. I cada vegada que t'ho encarregui. Però és ell el que gestiona, és ell el que fa les pròpies visites. Si ho comparem amb la plataforma de productes d'Amazon, que no siguin serveis de productes físics, ens trobem que Amazon és un intermediari. I, en canvi, amb les activitats no vol fer d'intermediari, vol fer d'organitzador, de productor. Això demostra que, evidentment, el mercat és aquest, que això és el futur. I aquí, això, una mica el que podem fer els guies en aquests moments és que si fa uns anys teníem aquestes guies de paper on se'ns informava de tot, doncs nosaltres el que podem fer és convertir-nos en aquests guies virtuals en visites virtuals. Tot i que ara, per exemple, també estan parlant molt d'aquests podcasts, etc. És a dir, només escoltar. Els vídeos tenen el problema que s'han de mirar i, en canvi, quan només és escoltar. O sigui que suposo que en breu se'ns obrirà una porta de fer podcast de visites guiades i no només la visita virtual. Moltes gràcies, només era transportar-vos aquesta
aquesta experiència nostra, on estem i que tirem endavant. Moltes gràcies, Rosa. Realment aquest és el missatge clar, tirar endavant i adaptar-se als temps que corren. Però estic convençut que hi ha més d'un que està entrant a la web intentant reservar això de Tàrraco, d'Empúries de Tàrraco que mencionaves, que fa molt bon. Mira que bé tu, sí, fantàstic, sí. Bé, passem a l'última presentació d'avui. Permeteu-me que em faci especial il·lusió presentar la Joana Mireuta, perquè és antiga estudiant de la casa de l'European Master in Tourism Management i encara recordo algunes de les converses interessants que vam tenir en el seu moment. Per tant, em fa especial il·lusió poder-la presentar avui. Actualment viu a Eindhoven i és, com us deia abans, Business Developer Director de l'empresa Dimenco, que és una spin-off de Philips. I, de fet, és una empresa que treballa amb tecnologies innovadores i temes de realitat virtual i realitat simulada. De fet, crec que ens explicarà una mica aquesta diferència entre realitat virtual i realitat simulada i, sobretot, ens introduirà exemples de tecnologies immersives. Per tant, aquesta transició del turista digital cap al turista immersiu. Per tant, sense més dilació, Joana, tot teu. Gràcies, Lluís. Gràcies a tothom per estar aquí avui i per haver-me donat l'oportunitat d'introduir una que és de les meves passions ja fa més de 5 anys. Ja porto amb la realitat virtual augmentada, simulada. Hi ha molts nous termes que aquest mercat porta i farem una mica la jornada. Primer explicaré una mica les tendències tecnològiques, després anirem més una mica en el contingut 3D i com es crea aquest contingut 3D i després els casos d'usos per tal de portar-ho tot una mica junt. Vaig compartir la pantalla. Estic una mica nerviosa perquè és una de les meves primeres vegades fent-ho en català, així que ja em perdonareu. Però molt il·lusionada. I la Universitat de Girona, gràcies a la Universitat de Girona i al màster que vaig fer, vaig tenir l'oportunitat d'obrir-me aquest camí al món internacional. Així que gràcies, ja aprofito per dir-ho des d'aquí. A veure... Em podeu, si us plau, confirmar que veieu tot? Un moviment de cabeza, vale? Molt bé, perfecte. Molt bé. També us diré que els vídeos que he posat no es veuran gaire bé, o sigui, no us alarmeu, però aquesta presentació estarà penjada i després ja els podreu veure molt millor. És degut a la connexió, suposo que el faig i ho millorarà. Però una mica més la introducció, per què estic en la realitat virtual i per què estem treballant amb aquestes tecnologies immersives. Primer dir que hi ha molts termes que podem parlar. Hi ha tendències immersives, spatial computing, extended realities, realitat virtual. Tot aquest val, la veritat és que més o menys explica el mateix. Però és una oportunitat única, tant com s'ha explicat aquí fins ara, en portar persones en un món, portar-los psicològicament a un món que no estan físicament. I durant el meu master thesis vaig tenir l'oportunitat de treballar a l'Hospital d'Eindhoven, que es diu Maximum Medicine Center, i la meva tesi va ser tenia la hipòtesi que si portava experiències turístiques a persones que no es podien moure o que tenien problemes per anar a viatjar i si utilitzaven la realitat virtual, potser podíem portar-los a un altre lloc i no tenir consciència dels tractaments que estaven a l'hospital. I aquí el que esteu veient és una foto del meu pacient preferit, és un pacient de diàlisis. Vam passar molt temps junts, em va explicar tots els seus problemes quan escoltava, per exemple, la màquina aquesta que els feia pi-pi-pi quan es netejava els rinyons
i també el problema que tenia per viatjar, perquè necessitava un altre hospital en un altre lloc per tal de... Hi havia molta coordinació, no? I jo li vaig dir, bueno, què tal si utilitzem la realitat virtual i et porto al lloc on vulguis. I vam utilitzar les ulleres de Samsung i li vaig donar una experiència a Àfrica, perquè els holandesos no tenen gaire solet, ja us ho dic des d'ara, i el senyor volia una experiència que no tingués fred, volia el caloret i el vaig portar a Àfrica. I us ho prometo que després de l'experiència el senyor se li va caure la llagrimeta i em va dir, Juana, és que pensava que mai tornaria a anar al lloc on hi vaig estar. I llavors era una mica més... El senyor havia anat allà i tenia la mateixa experiència amb la realitat virtual sense moure's d'any. I això va tenir la capacitat d'immersió, el que fa el teu cervell quan això és fenomenal. El problema està que a l'hospital, amb la realitat virtual ara, en aquells moments, hi havia un problema molt gran i la part d'higiènics, que s'havia de netejar cada vegada, als hospitals la part d'higiènics és molt important, i això de les ulleres i que les infermeres estiguessin netejant-nos tot el temps no va anar de cares a l'hospital i al management. Per tant, un dels problemes principals d'aquesta adaptació de la realitat immersiva va ser les ulleres. Llavors jo, una mica frustrada, buscava una solució i vaig trobar la companyia Dimenco. I la companyia Dimenco estem desenvolupant una tecnologia anomenada Simulate Reality. La diferència principal, quan veiem aquest campus d'Extended Realities, tecnologies immersives, tenim la realitat virtual, ulleres, no veus absolutament res i estàs 100% immers. L'únic problema és que te les has de posar. I clar, la gent que si li fa mal al coll, que si no sé què, hi ha molts avantatges perquè utilitzes aquestes ulleres i estàs totalment immers, però sí que hi ha vegades, com per exemple en els hospitals o en entrenaments o en educació, aquestes ulleres, sobretot ara mateix amb el corona, la part d'higiènics, no me surt la paraula en català d'higiènico, però això és molt important. La realitat augmentada, que suposo que esteu molt familiars, sobretot el més fàcil del món és Snapchat o és simplement un overlaying i aquesta també podem inclús saltar una mica més amb els productes de Microsoft, amb la realitat mixta, amb el HoloLens. I aquí entrem també la realitat simulada. I la realitat simulada és bàsicament, us senteu davant de la pantalla, l'ordinador aquest que esteu utilitzant ara mateix, com esteu veient, doncs imagineu-vos que simplement esteu mirant la pantalla i estic sortint de la pantalla uns 30 o 40 centímetres i veieu tota aquesta, veieu la meva cara volumètrica. Per tant, la diferència entre la realitat simulada i totes les altres realitats, en termes de tecnologia, és que no utilitzem wearables. O sigui, no t'has de ficar res al cap, simplement que tu estàs veient tota aquesta volumètrica. I és una experiència molt natural. Hi ha diverses companyies que estan en aquesta spatial computing o realitat immersives sense wearables. I estan, sobretot amb el corona, s'ha accelerat moltíssim. Tenim l'empresa, òbviament, Dimenco, vaig a fer-li publicitat, però també tenim la companyia Sony. Sony va presentar al CES a Las Vegas, que és un dels esdeveniments més importants a nivell mundial, el seu producte de spatial computing sense que hagis de portar res. I aquest és, no sé si el veieu aquí, aquest és de Sony. També tenim un altre que es diu Looking Glass. I aquí bàsicament esteu veient-lo. Aquests són les tres tecnologies que sí que estan posant com pionering aquest tipus de tecnologia i que ningú s'ha de posar res per visualitzar-ho. El que és interessant, i quan parlem de les tecnologies immersives, és no només la visualització, el so també és molt important. De fet, és el 70% de les experiències per garantir una immersió creïble. I després tenim aquí el touch, que volem tocar, volem interactuar. Nosaltres el que hem fet és col·laborar amb aquests senyors d'aquí que es diu Ultra Haptics o Ultra Leap ara. Tenen la part d'interacció. Bàsicament, ara us ensenyaré un vídeo. Tu pots agafar l'objecte 3D, que l'estàs veient sortint de la pantalla i el mous. I el mous d'un lloc, el mous d'un altre, i aquesta interacció te fa realment no pensar que és algo realment virtual. I també tens la sensació d'ambient com ultrasound
i et fa així com una mica de pessigolles a la mà. És bastant interessant, sobretot si també ho veus. Per tant, ha de ser tot un mix. Aquests són els 3 o 4 empreses més importants de cares al non-wearables. O sigui, hi ha moltes wearables, ja tenim el Samsung, HTC, Microsoft, que estan ficant molt, els Google, bueno, els Google també estan molt allà, però aquests, en terms of non-wearables, aquests són els 4 lead players. I si passem, a veure, us passo aquest vídeo, no anirà gaire bé, ja us ho dic ara, però ja veieu aquí com la noia, que per cert soc jo, està obrint la mà i ja hi veu aquest model en 3D, és una engine d'un cotxe, em sembla, i bàsicament podem veure'l a dins. O sigui, bàsicament jo puc veure tota la part volumètrica. I imagineu-vos que serà en cultura de patrimoni, pot ser com una casa, com un museu, el que sigui, bàsicament tu pots entrar a dins i fer com un walk inside, no? Hi ha molts 3D assets. La nostra tecnologia el que fa és, us explicaré de manera simple perquè no tenim molt de temps, però si teniu més preguntes, si us plau, contacteu-me i ho parlem. Però bàsicament el que tenim és una pantalla especial, és la lente que està dissenyada és una lent dissenyada per nosaltres mateixos amb la tecnologia que Philips ha dissenyat 20 anys enrere, i el que hem fet, perquè Philips 10 anys enrere estava posant molt de moda les televisions de 3D, però ara el que hem fet ha sigut integrar aquí, com veieu, un eye tracking. I el que fa això és realment traqueja els ulls on estàs i envia, estem fent com una simulació del mateix cervell. Bàsicament, nosaltres hi ha 2 imatges, el que estem projectant, left-right, esquerra-dreta, i també les fem com un mix, com el cervell mateix. I gràcies a aquest eye tracking sabem on estan els ulls. Llavors, aquestes imatges, quan estan projectades, es fa una divisió dels píxels i el que estan fent és enviar cada píxel a l'ull adequat, perquè sabem on estan els ulls. Llavors, si vosaltres us moveu així, el volum de la imatge també es mou. El que és molt interessant, per exemple, per el que deia la Rosa abans, perquè si us estic ensenyant un objecte i el vull veure des d'un altre cantó, doncs puc tranquil·lament veure-ho gràcies a aquesta tecnologia. I el que es diu, ara mateix, el del stereo rendering és el mateix, no? Left-right, això és el més important, i això també fan la realitat virtual de el mateix. O sigui, totes aquestes el que fan és projectar 2 imatges, fan com un mixe i després enviem la informació a l'ull adequat. Això, no ho heu de recordar, però em sembla que és bastant interessant, sobretot de cares a fer el contingut necessari. I sobretot per el que us explicaré ara mateix. Perquè no us sentireu gaire bé. Però aquí el que s'està dient és, tenim tecnologia, hi ha productes en els mercats, ara mateix hi ha productes com televisions de 65 polzades, 32, però per l'adopció de Spatial Computing without wearables, res al cap, vindran els ordinadors. I m'ha fet molta gràcia que l'Albert abans digués, escolta, podem veure-ho des de la pantalla. Doncs sí, ara mateix el que farem, estem treballant en una empresa a nivell mundial, que no us puc dir el nom, però a l'abril, si esteu atents, sabreu el nom. I aquesta empresa portarà al mercat els primers ordinadors sense ulleres, els quals s'obre la pantalla i el podeu veure 3D i 2D. Llavors, si vosaltres voleu treballar al Word, es pot veure 2D. Si voleu veure l'experiència que, per exemple, la Rosa està transmitint en real time en 3D, que ara us explicaré, després podeu utilitzar aquest ordinador i aquest ordinador obre totalment les portes de la informació volumètrica. Si, per exemple, l'exemple que hem vist abans del Matterport, si aquestes imatges són en 3D, però amb l'ordinador que ara mateix tenim no ho podem veure en 3D, no hi ha la tecnologia necessària. Amb aquests ordinadors, que ja us dic, estaran al mercat al setembre, maquíssims, us ho prometo, 4K de resolució, és increïble. Amb aquest tipus de pantalla, també la gent que estem treballant al turisme, els museus, quan tinguem contingut en 3D, les persones normals de cada dia, si tenen un ordinador així, tindran accés a aquesta informació 3D i la podran experimentar de manera immersiva. Vull dir, tenim tanta informació 3D, però és que la gent no ho pot veure. O sigui, han de comprar unes ulleres, òbviament, o s'ha de comprar alguna cosa. Amb aquests ordinadors tens un ordinador normal i tens un ordinador també en 3D. Hi ha molts tipus de tendències. El que estem veient, els meus clients, sobretot les telecoms,
amb els Orange Espanya, per exemple, o quan vam anar al Mobile World Congress, estan treballant en aquest tipus de user experience i d'interacció. Interacció al qual utilitzis la mà sense tocar res i que tu puguis tenir el poder de, per exemple, veure. Us fico la Rosa un altre cop. Si ella us ensenya, per exemple, aquest és el museu d'aquesta part, però vosaltres voleu veure també l'altra part, amb la vostra mà podeu interactuar i escollir el contingut en real time, en temps real. Aquest és el tipus d'innovacions que estem mirant i que estem fent proves, proof of concepts, amb els nostres clients, que per cert tenim molts clients a Silicon Valley, però també tenim clients com per exemple els Microsoft, tenim clients com Nvidia i totes les empreses tecnològiques estem treballant amb ells. I també el que hem vist, sobretot ara des de cares al corona, és remote collaboration. Per exemple, abans teníem l'experiència de Microsoft. Si tu, per exemple, ets un dissenyador i estàs dissenyant una peça per un museu, pots dissenyar-ho amb algú altre, compartint la mateixa pantalla i tenint el poder amb les teves mans visualitzar el mateix objecte en 3D i després simplement modelant-ho amb les teves mans. Aquest és el tipus d'innovacions en què estem treballant molt i molt i molt i sabem que la tecnologia s'ha de fer molt familiar per tal que persones com els guies turístics siguin familiars i que puguin cobrar al final alguna cosa que sigui decent per tal de no tenir aquests tipus de feines perdudes i que a la mateixa vegada l'usuari o els turistes puguin tenir l'experiència adequada. Hi ha altres tendències. Una molt important i molt interessant que també us ensenyaré després és els digital humans. Tots aquests dissenys de humans, de persones, que semblen molt reals. I aquest tipus de persones amb una mica de augmented reality o AI, intel·ligència artificial. Gràcies, Lluís, gràcies. Mare meva, com m'està costant. Tot això poden estar, inculcades en un aeroport i després aneu allà i vull fer el check-in i aquest tipus de digital humans parlant i dirà, jo et conec perquè tindran un sistema que podran reconèixer les persones i després simplement et faran el check-in sense cap problema. Però el que vull parlar-vos avui és de la tecnologia LiDAR, que és una tecnologia que, per exemple, els iPhones d'avui en dia ja ho tenen, i és una tecnologia que és Imaging Detection and Ranging. Què significa això? Bàsicament, pots fer un escàner del que sigui i després tens un 3D asset, tens un model en 3D i imaginem que pot ser que sigui un hotel. Tenim un escàner d'aquest hotel o un escàner d'un objecte i es pot, bàsicament, implementar en el sistema de Simulated Reality i que després les persones, jo que vull veure la Costa Brava, si la Rosa em fa un escàner d'això, després ja puc gaudir, per exemple, de la platja o del Museu Dalí o del que faci falta. I aquest tipus de tecnologia no estava disponible, per tant, fer contingut en 3D, models 3D, era molt difícil, però ara ja està disponible, fa uns mesos. I també estarà disponible als ordinadors. És com un mix que ja s'està ficant junts i que al final el turista ja podrà pagar 5-10 euros per tal que vegi aquesta i tingui una experiència immersiva però també molt interactiva. També tenim altres tecnologies que també es poden aplicar molt, que és com, per exemple, hi havia drons que tenen aquesta tecnologia LiDAR i que te fan un escàner, per exemple, de la Costa Brava, i que ja tindràs tu com en 3D i ho pots gaudir i pots veure tots els detalls. Llavors, estem treballant moltíssim en aquesta tecnologia de LiDAR i d'escaneo. Per què? Perquè és molt fàcil que després l'usuari final interactuï, tingui una experiència immersiva, no s'hagi de posar res al cap i encara estigui immers allà. Pel futur, i a mi el que m'ha agradat molt és aquestes experiències de real timing, que vas amb la càmera. Ara mateix, la manera de veure aquesta tecnologia és en 2D. I per tant, quan fas una 3D, o quan fas un real time, que li fas l'experiència, ara mateix tot és en 3D, en 2D. Però si tens una càmera que grava 3D, pots enviar aquestes experiències en temps real.
i que la gent, amb ordinadors o amb altres dispositius que tinguin la tecnologia de Simulated Reality o Spatial Computing, poden veure aquesta experiència en realitat, en temps real, amb la càmera estèreo. Per tant, l'únic que hem de fer aquí és inculcar una càmera. Ara mateix tenim un ull, les càmeres tenen un ull per gravar. Si les càmeres tinguessin 2 ulls, tenim la informació en 3D, tenim tota aquesta col·lecció de coordenades X, Y, Z i podem oferir al turista al final una experiència immersiva de manera molt fàcil. O sigui, totes les empreses, us ho prometo, els nostres clients estan mirant una manera d'enviar informació real en 3D a tots els usuaris del món. Això és una cosa que ho estem treballant moltíssim. I aquí us ensenyo també un d'aquests vídeos que tenim els astronautes que volem portar com a experiències turistes. Es veu molt, em sembla que es veu molt fragmentat, però aquest és el tipus d'immersió. Aquest és un 32 polgades, de fet no tenim ara mateix els ordinadors al mercat, però tenim aquest 32 polgades que és enorme i que es veu que surt de la pantalla totalment. És una passada. I m'ha fet molta gràcia que estàvem parlant abans de l'Amazon, estàvem parlant abans d'Airbnb, també hi ha una companyia que es diu With Locals i aquests també són holandesos, de fet, i estan mirant en provar i fer les Proof of Concepts, o POC, per enviar experiències turístiques en 3D en real time. Per tant, el mapa que us he ensenyat abans aquí, això ja s'està posant en pràctica avui mateix. I el que estem intentant, que també hi ha tota la part de 5G, és incorporar el 5G per tal que, per exemple, no em veiéssiu que no hi hagi latència, que hi hagi un speed molt ràpid i que no hi hagi problemes en la immersió. Perquè, sincerament, quan tens una latència molt gran, després la immersió ja t'adones que no és real. I això és un problema que s'ha de solucionar. Hi ha moltes parts tècniques que m'encantaria donar-vos moltíssima informació, però pararé aquí perquè em sembla que avui ja dona com un context molt interessant i si em voleu contactar per tenir més informació sobre la part tècnica, sisplau, envieu un missatge al LinkedIn i us ho ensenyaré. Aquesta és un dels exemples dels Digital Humans. Aquest senyor et mira, et parla i et diu «Hey, Ioana, com estàs avui? Doncs mira, estic veient que vols fer el check-in, doncs mira, vas aquí i te'n vas cap a Barcelona d'Holanda i que tinguis bon viatge». I és molt real, és tan real que fa por. És un dels problemes que tenim, que ara mateix és que fa por perquè és massa real i es pot mirar als ulls i després si tu fas així, el tio es va movent. I, és bastant increïble. Aquesta és una empresa de Hollywood, es diu Digital Domain, són excel·lents. Fan un treball increïble, també amb el cabell i el reflexe i tot. I, aquí és on anem, que inculcar aquests Digital Humans no només a museus, a aeroports, hi ha molts exemples i s'estan invertint molts diners en aquest tipus de software. I d'escàner, perquè al final de comptes és un escàner, o sigui, bàsicament tu et sentes, aquest és una persona de veritat, existeix, us ho prometo, és un dels product managers d'allà. El senyor s'ha passat com 24 hores fent escàners dels seus musclos i de tot, movent-se, i per això és tan real. O sigui, és un procés, sembla que val 1 milió d'euros o així, però anirem baixant costos, us ho prometo. I la clau per tot això, o sigui, la tecnologia està molt bé, està genial, però hi ha 4 coses que hem de tenir en compte i sobretot aquests 5 anys que porto treballant. La qüestió és que ha de ser molt intuïtiva. O sigui, si un bebè sap moure-ho, si ho sap fer servir, llavors és que és intuïtiva. Si un bebè està pensant què haig de fer amb això, mireu, a vegades els doneu les tablets i es mouen, saben com reaccionar, saben com fer-ho. Doncs llavors és intuïtiu. Comfortable o confortable, això també és de ser molt important. La realitat virtual és genial per unes coses, de cares a que sigui més fàcil. Per tant, per exemple, si jo vaig al Mobile World Congress i estic ensenyant aquesta tecnologia, ja no haig d'ensenyar-los a les persones què ha de fer. Se senten a la pantalla, es fiquen a la pantalla i ja saben el que han de fer perquè ho estan veient, està sortint la informació de la pantalla. I això és genial, a part que és higiènic i interactiu. Tota aquesta part de coordinació és molt important perquè ja tens com una relació amb els objectes. I accessible. Si tot això, el que estic explicant jo ara, ho tenim a la companyia, ho tenim amb els clients, però persones com ara Rosa o
persones que treballen en el turisme no saben com utilitzar-ho. És que estem fent una feina molt lenta. Llavors ens hem d'assegurar que la nostra tecnologia és accesible, si no, bueno, se queda entre dos personitas que estan muy orgullosas, però nada más, si no hi ha business al final, no? Així que res, moltíssimes gràcies. Espero no haver donat molt de data i res, un plaer. Si teniu més preguntes, jo encantada. Perfecte, Ioana, moltes gràcies. Ens has portat el futur al present, realment interessant i estarem expectants al setembre a veure què podem fer amb aquests nous ordinadors. Bé, obrim ara torn de preguntes. En tenim un parell ja en l'apartat de preguntes i respostes. Anirem una mica per ordre, però ara, a més, us obriran la possibilitat d'activar càmeres i micros. Per tant, si voleu fer alguna pregunta en directe, podeu fer-ho. Aquí la primera pregunta va directa per la Rosa i és en Pol, que ens diu que com pots evitar que algú enregistri el vídeo o se'l baixi, per entendre'ns, i després el pengi sense que vosaltres pugueu rebre el que us toca. Aquesta pregunta és molt interessant i molt apassionant. Bé, des del moment en què aquestes plataformes com el Dailymotion ja proposen això, ja tenen uns tallafocs importants. Nosaltres, quan transmetem, però vaja, a veure, qualsevol persona que tingui un ordinador i una criatura de qualsevol edat que jugui amb la Xbox, sap que amb Windows, sap que per la Xbox es pot gravar tot. També és una mica com les pel·lícules pirates, perd molta qualitat i no es pot evitar. No es pot evitar. Com a guies presencials també teníem la persona que ens seguia amb la gravadora, saps? I després no sé qui nos en feia. Bé, no sé. Sí. No, jo crec que no es pot evitar, senzillament, probablement. Ja arribarà. Perfecte, gràcies. De fet, la segona pregunta és un comentari, bàsicament per la Ioana, que comenta que l'app que feia servir amb el pacient de l'hospital sembla que és el Visit You. No sé si pots confirmar això, perquè sembla que l'Emilio és un dels que va desenvolupar aquesta tecnologia. No ho conec. Suposo que serà una plataforma o així? Una app, ens menciona. Una app. No, el que vaig utilitzar va ser el contingut de Samsung. El que donaven, hi havia com unes experiències dins de les ulleres Samsung i vaig utilitzar una de les experiències d'allà d'Àfrica. Més que res pel sol. O sigui, vaig escollir alguna que tingués molt de sol i molt de caloret. Però segur que deu estar genial. Perfecte. Deixeu-me fer-vos una pregunta a tots tres. Posem-nos, si us sembla, una mica apocalíptics. La pregunta seria, amb tot això que ens heu estat parlant, i sobretot, per exemple, la Rosa ha mencionat imatges com la del Museu Dalí, no la tornarem a veure, etc. Creieu que el turisme presencial passarà a ser, podríem dir, prohibitiu d'alguna manera i, per tant, la forma més habitual serà la virtual? Contestaré primera. Definitivament no. No, el que estem veient és que hi ha persones que, des de la perspectiva de la companyia, hi ha persones que volen a vegades estalviar diners o añadir com otra extra service. És un añadir, un bueno és tener, però que ho substitueixin mai. De fet, també tenim la sensació que hi ha persones que se senten molt lligades i que volen viatjar. Això està molt bé com una introducció a el que pots esperar en el teu viatge,
però substituir, des del meu punt de vista i també amb els clients que estem parlant, no creiem que mai es pugui fer això. Jo sí, substituir no, igual que el cinema no va substituir el teatre, ni la televisió, la ràdio, ni res ha substituït a res, sinó que s'ha afegit. Però jo crec que sí que tenim respecte a volum, jo crec que sí que podem fer un paral·lelisme de que d'aquí, no sé, 10, 15, 20, 25 anys, la relació serà com la gent que veu el futbol per televisió, la gent que va al camp. És a dir, hi haurà moltes més milions de visites virtuals que de visites presencials. Això no vol dir que desapareguin les visites presencials. No hi ha res com veure un partit de futbol o de bàsquet o una cursa de motos o el que sigui, o una obra de teatre in situ. I les sales poden estar plenes i els camps poden estar plens o buits en funció de la qualitat del que s'ofereix. Però això es multiplicarà per 10 o per 100 o per 1.000 o per 0. Vull dir, un partit de l'Europa no el veu ningú per televisió. Un partit del Barça sí. Doncs igual una visita virtual a determinat lloc no la veurà ningú perquè no tindrà interès mundial, però hi haurà visites virtuals que tindran interès mundial i que hi haurà centenars de milions de persones veient-ho. Sí, perquè serà una persona concreta, el Messi de les visites virtuals, que entrarà en el Camp Nou de les visites virtuals. I això ho veuran centenars de milions de persones a tot el món. Gestionat per vés a saber qui. I això, vaja, és que no cal fer, diguem, previsions de futur, simplement cal mirar cap al passat. El que ha anat passant amb qualsevol de tots aquests afegits de la ràdio, com us deia, la televisió no ha substituït la ràdio segueix en marxa, però clar, compareu les audiències de ràdio i les de televisió, compareu les audiències de teatre i les de cine. Doncs amb això jo crec que passarà exactament el mateix. És a dir, no hi ha res com anar a Venècia. Ara, hi haurà milions de... De fet, hi ha milions de persones que no poden anar a Venècia. Jo ho tinc molt difícil per anar a veure Ayers Rock a Austràlia. Doncs igual una visita que estigui bé, igual sí que la compro. Diria, a Venècia no, a Venècia ho tindrem relativament fàcil d'aquí poc, tornar-hi a anar. Però a Austràlia, hòstia, queda molt lluny. Vull dir, i pels australians anar a Venècia segueix sent complicat. I seguirà havent-hi turisme físic. Jo també crec que aquestes sales allò amb moltíssimes persones juntes allà posades, jo crec que passarà molt temps si és que les tornem a veure tan empaquetades i anirem tots amb mascareta i no perquè ens ho demanin, sinó perquè ens la posarem nosaltres. Perquè com fan els... Abans ens reiem dels japonesos que anaven per aquí amb mascareta. I mira, talls, Doncs ara anirem tots. Jo, si em permets, voldria introduir un altre punt amb això del cobrar o no cobrar. Hi ha un punt de, no sé si dir-ne, una línia poc clara que s'haurà de regular i que ja anem tard, que és la relació entre els espais patrimonials i aquests guies turístics. Perquè ara hi ha uns pactes. Cada espai tindrà el pacte que sigui. N'hi haurà que tenen la concessió amb una empresa per fer les visites físiques, n'hi haurà que no, que simplement deixen entrar els guies turístics que estan acreditats. Evidentment, no hi ha cap acreditació de guia turístic virtual a Catalunya, ni al món, suposo. Perdó, Amazon sí que els seus... Vull dir, ells no li donen un títol, però Amazon mira molt bé qui és guia d'Amazon. I no tothom pot ser guia. Ha de ser molt bo. Vull dir, si no, no l'agafen. I en aquest sentit és molt interessant el que deies, Rosa. Però clar, tots aquests pactes entre guies i espais s'han de renegociar tots, perquè ara hi ha una modalitat nova que no està recollida enlloc. I ara què passa? Un guia pot entrar i fer un directe cobrant dintre d'un museu sense que el museu ho sàpiga? O el museu que... Vull dir, m'explico? Perquè ara, és a dir, mentre és gratis, mentre tu penges la teva foto a l'Instagram, no passa res, vull dir, en realitat és difusió. Però quan comença a ser un mitjà de vida, quan comença a ser un mitjà de recursos, doncs potser ens haurem de mirar. Efectivament. Gràcies per la referència, Albert, que ja ens hem entès. Escolta,
Jo estic totalment d'acord amb ells dos, però a mi em sembla que no ara, no pas d'aquí 2 anys, d'aquí 4. Però aquí estan canviant moltes coses i una cosa que està canviant d'una manera important és el concepte de l'autèntic. I tot aquest turisme immersiu està fent trontollar tot això. És a dir, han sortit coses d'aquestes de... L'altre dia llegia una cosa d'un taller de Rembrandt, on tu, un turisme immersiu, o sigui, tu pots visitar el taller d'en Rembrandt i veure com Rembrandt mig pintava la ronda de nit. Clar, si tu pots viure això, al final veure la ronda de nit original que va fer en Rembrandt pot no ser tan important. I això és molt... No estàs d'acord amb mi, Albert? És a dir, aquí juguen moltes coses i a més juguen una altra, i és un tema que es diu sostenibilitat i un tema que es diu transport. Desitgem que aquests de l'Airbus aquí a Toulouse estiguin buscant com bojos un combustible, però no queda tan clar que en els propers anys les persones vulguem que volin tants avions. Llavors, ostres, no? Si aquest viatjar s'encareix molt, no podrem viatjar. Perquè jo he viatjat molt, perquè m'he fet guia, n'he fet professional, però al meu voltant ha voltat molta gent. Per què pagava 50 euros per anar a Venècia? El dia que n'hagi de pagar 500, això serà una història molt diferent. S'ha de veure com evoluciona tot això. I el turisme aquest immersiu de l'experiència profunda, això és molt interessant. I ens pot canviar el panorama i aquesta originalitat de l'espai. Amb això que planteges ara, Rosa, creieu que potser guanyaran molt més pes, com ha estat passant ara amb la pandèmia, el lleure, no tant el turisme, és a dir, el turista domèstic, per entendre'ns? Jo, perdona, abans de contestar aquesta, el que deia la Rosa de si l'autenticitat, etc., això també està ultra comprovat que la reproductibilitat tècnica, això és Walter Benjamin, fa moltes dècades que està estudiat això. Al contrari, el que genera és el creixement de l'aura de l'objecte original. És a dir, quantes més vegades has vist la Gioconda en llocs, més pressió tens per veure-la de veritat. És a dir, la gent diu, la Gioconda l'has vist 3.000 vegades, la pots veure en alta resolució 3.000 vegades a tot arreu i pots tenir la casa plena de pintures de la Gioconda. Però això farà que no vagis a París al Louvre o quan vagis al Louvre no vagis a veure la Gioconda? No, al revés. Fa créixer el mite de la Gioconda. Llavors, els esdeveniments o els llocs o els objectes que tinguin més visions virtuals, creix el seu mite físic. Llavors, hi haurà més pressió per anar-ho a veure. És a dir, pot ser que ara de sobte, en aquest nou mitjà, aparegui una visita virtual a un lloc que fins ara no hi anava ningú i de sobte es posa de moda virtualment i és que en físic la pressió serà brutal. És com si dius, bueno, és que ara surt a totes les guies tal lloc. Doncs la gent hi anirà en físic. No tots els que ho han llegit, però sí que ho poses dintre del mapa i això, vaja, al contrari. Jo crec que quan més virtual, més creix el mite de l'objecte o de l'espai real. Tenim alguna pregunta més des del xat. Per exemple, Albert, ens pregunten si l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural està treballant actualment amb el tema del turisme inclusiu. Pregunten pel turisme inclusiu. Nosaltres tenim alguna experiència, per exemple, a Ullastret, molt pilot, i justament amb el noi que comentava abans, l'Emili Blanquer, també vam fer Ambition, que van participar en la creació del 3D Ullastret.
vam fer una petita experiència amb gent amb dificultats de mobilitat i d'aquí va sortir un petit acord entre la clínica Goodman, que és especialitzada en gent que han tingut accidents o han tingut problemes de mèdula i que tenen la mobilitat molt reduïda, amb temes de realitat virtual. Això sí que es va fer, ja et dic, és un projecte pilot que després va quedar per Vision i la Goodman i ja està. Nosaltres en aquests moments ja no ho conec al detall perquè no és el meu expertise, però sé que estan fent coses amb turisme, és a dir, d'atenció a la inclusió i amb molt interès de fer aquesta inclusió, però clar, tot això s'estava pensant en el món físic. No estic segur que haguem fet aquesta volta i aquesta comprensió de la visita virtual com a element del turisme inclusiu. Jo crec que en aquests moments això està bastant encara en estudi. Però alguna cosa aquest estiu segur que hi haurà. Segur perquè és motiu de reflexió no només de l'agència, sinó de tot el sector del patrimoni. Però jo veig, nosaltres vam tenir una experiència brutal amb 2 o 3 persones amb el 3D Ullastret de gent que estaven físicament limitats i que l'experiència de realitat virtual els hi obre un món brutal. I la Joana també ho ha comentat en la seva presentació. Jo crec que hi ha un camí immens per córrer per aquí. Gràcies, Albert. També hi ha un parell de preguntes per la Rosa. Primer ens demanen quina seria la diferència de les vostres visites virtuals en directe amb un reportatge televisiu o un podcast. Ja va haver-hi un moment que anàvem cap a una qualitat d'imatge i volíem buscar unes coses i tal, que ens va donar una mica la sensació de reportatge televisiu. És a dir, com a guies, deixeu-m'ho dir així, intentem anar una mica més profunds. No és només un tema de divulgació d'un espai, sinó que és un tema de conèixer aquell espai, el mateix que pots conèixer si fessis una visita guiada presencial. I, per tant, em sembla que és diferent d'un programa televisiu que pugui dedicar mitja hora a informar sobre Girona. Un teleimatge és una cosa molt potent i a vegades el discurs no ho és tant. I en aquest cas, jo diria que el discurs és molt potent i l'imatge a vegades, amb la transmissió en directe, a més des del lloc, a vegades la imatge es fa complicada, però sí que estàs en el lloc i l'important potser és el discurs. Diria que és aquesta la diferència, potser. Perfecte. I també per tu, Rosa, ens pregunten quina infraestructura a nivell digital creieu que haurien de tenir els museus, monuments, etc., per permetre-us a vosaltres desenvolupar els vostres serveis? Doncs, per exemple, assegurar bones connexions, un wifi potent, la possibilitat potser més que res, un wifi potent. I la resta, doncs, no massa res més. Tenir clar, com deia l'Albert, com s'adequaria, què representa que algú faci una visita en directe des d'allà i, per tant, tenir clar si hi ha uns costos, si no hi ha uns costos o el que sigui. Però només això, un wifi potent. Res més. Això, diguem que ens porta a pensar una mica en aquest component de la bretxa digital que sempre anomenem. Creieu que aquestes tecnologies democratitzaran una mica més, en aquest cas, la virtualitat turística o pot ser que generin fins i tot alguna diferència més?
Aquesta és molt bona pregunta, vinguem d'una companyia que estem treballant amb tecnologia que és bastant cara de desenvolupar. Els nostres competidors i els nostres partners a vegades inclús estem trobar-nos juntament, sobretot amb els competidors també, per tant de millorar la tecnologia i fer-la més accessible. I un dels nostres interessos més grans, sobretot també per desenvolupar contingut i la tecnologia mateixa, és reduir els costos. I estem treballant en molts projectes per reduir costos fins a un punt que tothom, que fins i tot a les escoles, amb els nens petits, puguin integrar aquest tipus de tecnologia. Hi ha un camí bastant llarg. Ara mateix, sobretot la tecnologia sense wearables, perquè la realitat virtual, per exemple, ja te pots comprar unes ulleres d'aquestes que són, que te venen amb el McDonald's a vegades, i no sé si ho heu vist, però a YouTube ja teniu hi ha la icona aquesta que li fiques VR i ja pots gaudir d'una experiència immersiva. La resolució hi ha bastant que dir, tampoc, amb la resolució tinc bastantes crítiques, però és molt fàcil ara mateix amb la realitat virtual, la realitat augmentada, hi ha moltíssimes aplicacions a l'iPhone. La part de non-wearables és una mica careta. Acaba de començar i sí que estem intentant baixar costos i fer-ho molt accessible. I esperem, el punt, i tant nosaltres com a competidors d'altres companyies o partners, volem totalment democratitzar. O sigui, volem que aquest tipus de tecnologies arribi a tothom, no només a una èlite petita. Així no té cap sentit, perquè si no hi estem treballant moltíssims anys i si no arriba a tothom no té cap sentit. Punto de vista tecnològic. Gràcies, Joana. Sí, deixa'm fer una puntualització que me fa la companya guia Glòria Lomas, que me diu: Rosa, t'has oblidat de dir la cosa més important que tenim i per què fem els directes. I és cert, que és clar, a diferència d'un programa de televisió, ja total, que és la interacció amb la persona que està mirant-ho. Si tots estem en directe, si l'espectador està en directe i els guies estem en directe, podem parlar, preguntar, intervenir, ampliar explicacions, el que calgui, no? Perfecte. Aquí ens fan una altra pregunta dirigida a la Joana, preguntant si les tecnologies que has presentat tenen en compte l'accessibilitat de les persones amb discapacitat també. Des d'un punt de vista de visualització, sí que hi ha estudis que s'estan fent, sobretot parlo des del punt de vista de la nostra companyia. Dels competidors no en tinc ni idea. Mai he vist cap publicitat o cap LinkedIn post que digui mira, estem treballant amb això específicament. Per tant, jo diria que no, ni a les pàgines web ni res per l'estil. Des d'un punt de vista de la nostra tecnologia, de Simulated Reality, sí que estem fent diverses proves, però només amb visualització, no pas interacció. La part d'interacció, com estem treballant amb Ultraleap, ells són els que fundamenten aquest tipus de posicionament, però per ser totalment honest, no és que hi hagi un punt central amb aquest tipus d'accessibilitat. Perfecte. Jo us voldria demanar una última cosa, perquè hem parlat gairebé de manera permanent del patrimoni cultural, però heu visualitzat o heu tingut al cap possibilitats amb patrimoni natural, amb espais oberts, amb elements més propis de natura, un parc natural, etc.? Rosa, vols tu primera? Com vulguis. Nosaltres ja n'hem fet, per exemple, hem fet una de la Vall de Sant Daniel. Fem una aquí a Girona, tenim una visita presencial que és per la Vall de Sant Daniel i l'hem transformada en virtual, en directe, sí. En aquest cas no té problema, sí. Digues, Joana.
Sí, nosaltres també. De fet, ja amb la companyia estem treballant, o estàvem treballant també amb el Museu de Nova York per tenir espais de Nova York que es fiquin dins del Museu de Nova York. I també estem treballant, per exemple, amb la Universitat de Wageningen, que està també a Holanda, que volen preservar aquests espais naturals i estan fent 3D scanners per tal de crear un digital twin i que aquest digital twin arribi també als nostres partners a Xina o a Japó. Ara que no podem viatjar, ha sigut un dels elements més importants, de fet. I quan es parlen, per exemple, de com ficar les pròximes arquitectures com crear un edifici o quin és l'impacte d'un edifici dins d'un espai natural, que sigui un espai natural que tingui molt valor al país, doncs fem com un digital twin i són tipus d'exemples que venen cada dia. Sí. Perfecte, gràcies. Bé, no tenim cap altra pregunta en el xat. No sé si voleu afegir alguna cosa abans que fem la cloenda. Cadascun de vosaltres, no sé, Rosa o Albert. Jo una mica volia dir només una petita sensació, que és que si d'aquí un any ens tornem a trobar, segurament ja, no és que diguem les coses diferents, però que probablement ja explicarem altres coses, i que el dia que entri el 5G aquest famós, llavors ja les explicarem completament diferents. O sigui, de moment, aquí estem aquí. Una nota, simplement a tothom, no tingueu pas por de provar aquestes tecnologies, no tingueu por de provar-les, perquè és una cosa que porta experiències que són increïbles, que prens la noció del temps i fins i tot t'ajuda a aprendre coses noves que jo, per exemple, amb 2D no funciona tan bé. I d'aquí ho diem, des de Dimenco nosaltres sempre volem que la gent no tingui por, que a vegades hi ha aquest, no, és que jo no vull provar-ho perquè tenim com la sensació de que, sobretot al principi també ho tenia jo, és que es faré l'imbècil, allà no sé com ficar aquestes ulleres o no sé com interactuar amb aquesta tecnologia sense les mans i te fa com cosa, no ho sembla. Però no, sisplau, proveu-ho, perquè una vegada, 5 minutets, i després d'aquests 5 minutets, i després és molt fàcil comunicar-se també amb altres persones. I crec que aquests avenços ens donaran molt de profit, no només en termes econòmics, però també culturals i, no entrenem al polític, però econòmics i culturals segur. Perfecte. Molt bé, doncs jo crec que ha sigut una sessió realment interessant. Agrair a tothom l'assistència, agrair sobretot als ponents per aquests punts de vista i aquestes presentacions tan reveladores. I, evidentment, no podem tancar sense convidar-vos a les següents sessions. Recordeu que us hem dit que n'hi ha una cada mes, doncs el proper mes, que serà el dia 15 d'abril, es parlarà sobre conservació del patrimoni natural i gestió turística, una simbiosi de futur. Aquí tindrem experiències de les Illes Seychelles i projectes més locals com la Garrotxa i fins i tot a nivell europeu. I també vull dir-vos que els campus sectorials han organitzat un cicle dedicat als 17 objectius de desenvolupament sostenible, els Sustainable Development Goals, i el 24 de març, per tant, fins i tot abans de la propera sessió de la que us mencionava, hi ha la primera sessió convocada, que és la Moving Sustainability Forward, Regenerative Tourism as one of the next steps. Són propostes que us fem per continuar en contacte i per continuar generant aquest caldo de cultiu que crec que val la pena amb totes les sessions que anem fent, cadascuna diferent, però cadascuna amb una mirada que ens reforça el camí cap on hem d'anar. Per tant, gràcies a tots per ser-hi. Recordeu que trobareu les sessions penjades al YouTube a partir de demà i fins la propera.